La paràlisi facial és una afectació que provoca la pèrdua parcial o total de moviment muscular d'una meitat de la cara o de totes dues, generalment a causa del problema del nervi facial. Però quins són els tipus principals de paràlisi facial? Tenim la paràlisi facial perifèrica, que és la més comuna, afecta el nervi facial en la seva sortida del cervell. Un exemple conegut és la paràlisi de Bell, que acostuma a aparèixer de manera sobtada i sense una causa clara. Tenim la paràlisi facial central, que prové d'una lesió del sistema nerviós central, és a dir, del cervell o la medul·la espinal. En aquest cas, sol afectar només a la part inferior de la cara, al costat oposat d'on hi ha hagut la lesió. La paràlisi facial perifèrica és habitual perdre la força a mitja cara, al front, la parpella, la boca. Això genera asimetria i pot dificultar coses tan bàsiques com empassar, parlar amb claredat o fins i tot controlar la saliva. Poden aparèixer fuites en la comissura dels llavis i, en alguns casos, hipersensibilitat als sorolls forts. Si no pots moure bé els músculs de la cara, també costa expressar emocions com la sorpresa, la felicitat o la tristesa. La paràlisi facial no només afecta el moviment, sinó també l'expressió, la comunicació i l'autoestima. Per això, detectar-la i tractar-la a temps és clau.